Avui tinc el meu primer examen, així que estic fent la meva última repassada abans d'anar cap a Manresa i agafar el bus per anar a la universitat. Estic una mica nerviós perquè crec que aquest serà l'examen més difícil de tots, però bueno, a veure com va. La primera vegada me'n recordo va ser que tindria 6 o 7 anys potser. Abans d'això havia tingut alguna consola, no?, del típic de jugar a videojocs, però va ser quan els meus pares em van regalar el meu primer ordinador que vaig veure que m'obria una porta gegant i va ser com un fletxazo, no?, com Cupido que llença un fletxazo, doncs va ser el meu fletxazo amb la informàtica, no? I una mica com anècdota, quan el meu primer ordinador el primer dia ja el vaig acabar trencant. Llavors, això va ser com la connexió aquesta de que vaig començar a fer tantes coses que vaig acabar trencant el primer ordinador. Per sort es va poder arreglar i ja està, tot. Encara funciona, el tinc a casa de record. Aquí tenim el CVC, el Centre Visió per Computador. Aquí va ser quan, a 2018, a batxillerat, vaig estar fent l'estada a l'empresa i ja vaig tenir molt clar que tot això era el que m'agradava i que volia acabar aquí davant. Aquí davant, que com podeu veure és la Facultat d'Enginyeria de la UAB i és aquí on cada dia vaig estudiar i on cada dia faig classe i aquí és on algun dia m'agradaria acabar fent el màster, el doctorat o recerca d'alguna manera, no? A la part d'Escandinàvia els agrada molt el tema de rock, heavy i altres coses que potser no pot semblar per la meva imatge, però és el que més m'agrada. D'estar-me... Encara no, però m'agradaria en algun futur aprendre a tocar la guitarra i començar a tocar temes de rock allà i trencar els altaveus amb la música a tope. Avui comença una setmana important. Avui comença el plaç per fer la inscripció per el tema de a veure si em donen una plaça per anar d'Erasmus. Així que ara estic preparat tots els meus títols d'idiomes, la llista més o menys dels 8 universitats que tinc. Principalment he ficat com a número 1 Canadà, perquè és la que de moment més m'interessa. Seguidament de Finlàndia, perquè quan vam anar de viatge a Finlàndia em va agradar moltíssim. La seva filosofia, la gent, la música... Bueno, i sobretot que són molt punteros en tecnologia, no? Trobo que el món actual, no?, el món real, d'alguna forma es pot connectar de forma molt directa amb la informàtica. I a la informàtica parlo no només de la programació, sinó d'altres tecnologies, intel·ligència artificial o realitat mixta, que és el que més em dedico, no? Jo crec que el futur d'alguna forma anirà, no ben bé, potser pel metaverso, potser que es desenvoluparà moltíssim, però es necessita molta computació, no?, per aconseguir un món virtual que sigui exactament igual que el nostre, no? Jo crec que anirà més per una idea, no?, que s'anomena computació espaial, que és bàsicament la idea de que tu tens un casc o alguna cosa que et permet sentir tot l'entorn i com és, i et permet introduir informació. Jo crec que tota la tecnologia s'anirà desenvolupant, i més amb el 5G, i arribarem a un moment on això serà més factible. ¿Qué tiempo hace? ¿Qué tiempo hace? La ciència la gent la veu com una carrera que pot arribar a ser un gran repte, no? I llavors no intentar pensar, bueno, és que no vull fer aquesta carrera d'enginyeria o d'informàtica perquè la gent dirà que sóc un friki, o és que a sobre m'agrada Star Wars, m'agrada no sé què, la gent ja m'està encapsulant com a empollono friki. I una frase que m'agrada molt és la de ser distinto marca la diferència, no? Has d'intentar trobar aquella cosa que veus que et fa molt diferent i que pot arribar a apassionar-te, no? I crec que les carreres de ciència i enginyeria t'ajuden molt en aquest àmbit de pensar i obrir-te. Aquesta és la meva pàgina personal i m'he creat un avatar de mi mateix. Jo no em considero diferent a qualsevol persona. Només em considero una persona que m'agrada fer moltes coses i dedicar-li molt de temps. Per això que dic que qualsevol persona pot fer el que es propongui, no?, i fer qualsevol cosa que tingui al cap. I sempre música rock per aixecar-me ben d'hora. Així música que em motiva per continuar.
Jo d'aquí 10 anys em veig, a part de... espero haver acabat la carrera, no?, i potser fer el màster, estic allà pensant, no?, i més avui que he vist a gent del tema de la recerca, sobre si faré més recerca o m'aniré més per la part de l'emprenedoria, no?, o potser barrejar les dues coses. Em veig treballant del que m'agrada, no?, intentar-ho, i d'anar desenvolupant totes les idees que em venen al cap. Avui estic a Barcelona, ja he acabat els exàmens i ara estic aquí, que he quedat amb una persona per al tema de les ulleres, de possible inversor, client, el que sigui, no? La cosa és parlar-ne i a veure com va. Animo a la gent a que faci les seves idees que tingui, no?, perquè també et poden ajudar, no només ajudar-te en algun problema concret, però de cara al professional, no?, de cara al desenvolupament personal de cadascú.